Amb aquest sopar popular es va donar dimecres a la nit el tret de sortida a les festes majors de Riudoms. El sopar es va realitzar a l'era del Pubill i va estar acompanyat per la discomòbil a càrrec d'Atilan. Les festes duren 5 dies i compten amb algunes novetats com l'exhibició de balls country i sevillanes a càrrec del grup de dones Blanca d'Anjou de l'Hospitalet de l'Infant o una cercavila amb la Principal de Tarragona dissabte a les 10 del matí. A part d'aquestes novetats, el programa de festes arriba carregat d'activitats per a tots els gustos i edats. Enguany avui fem el sopar, demà tenim pallassos, tenim l'esmorzar popular, tenim l'homenatge, el dissabte tenim l'homenatge a la gent gran, demà a la nit fem una revista que ve el més destacat és lo Maclari, després diumenge fem lo berenar popular també, dissabte al dematí fem jocs a la piscina pels nens i els més grans, qui vulgui, clar. La Comissió de Festes de Riudoms anima a la gent jove a assistir a les sessions de ball, ja que n'hi haurà específicament per a ells. Animem els joves, que normalment aquí no està molt dirigit als joves, el tema de l'orquestra. Ara hem començat una comissió que intentem que també vingui gent més jove. Llavors farem la primera part per gent més gran, més tipus orquestra. Llavors, a partir de la mitja part, l'orquestra que hem contratat canvia, es diu Factoria i ho fa més de cara a la gent jove. Llavors animem a tothom que pugi. Les festes de Riudoms acaben aquest diumenge amb un berenar i una sessió de ball de final de festa amb l'orquestra Guaratxa.